vaig començar a donar classes. Cap allà l'any 46 vaig començar a ajudar amb el catedràtic Montesinos. Al laboratori van passar els anys i vaig anar a les oposicions i vaig guanyar la càtedra d'electrometria. Al 51 vaig entrar a la Pirelli. O sigui, jo m'aixecava a les 5 del matí. A les 6 entrava a la fàbrica Pirelli. Sortia a les 2 de la tarda, o sigui, a les 8 hores. I a les 3:30 ja donava classes aquí. Jo recordo com a estudiant que ell s'ocupava bàsicament del laboratori i ens feia classe a tots els cursos d'enginyeria perquè feia totes les especialitats al laboratori d'electricitat. Era un problema molt peculiar primera perquè hi havia pocs aparells. Segurament d'aquests aparells grans i tal únicament n'hi havia un. I llavors ell no et deixava tocar, eren classes més que res demostratives. Posava en marxa i els ensenyava als alumnes com sortia la curva d'histèrici. Això era una novetat, però esclar, la cosa ja ha canviat. Són 35 anys que estic jubilat. Esclar, a la Pirelli van fer moltes renovacions i separat els aparatos antics i anant pujant els nous. Els aparatos aquests els anava jo arreglant. La màquina de carrer no vaig poder arreglar perquè era molt complicat. En canvi, la màquina electrostàtica, la Virrum, és la que es dona i té aquelles peces. Aquestes sí, les tiretes d'estany, les vaig anar jo enganxant i va funcionar. Llavors el director ja ho va veure això, que jo tenia interès en ser per arreglar això, fins al punt que els dissabtes a la tarda, que era festa, jo hi anava igualment i començava a tripunejar i arreglar-me a la meva manera perquè ningú m'empipava i jo m'arreglava a la meva manera. I gràcies a això molts aparells els vaig arreglar i ajustar amb multímetres i amperímetres patrons. I llavors vaig començar a pujar, fins a ser jefe d'altíssima tensió. Quan vaig entrar no vaig coincidir amb ell, perquè ell es va jubilar i jo vaig entrar un semestre després. Quan vaig venir aquí, doncs vaig veure que al laboratori havia unes vitrines amb tot d'aparells, que són aquests que eren aquí, que els teníem allà molt tancats. No els veia ningú, els veia els estudiants que anaven a fer pràctiques. Aquí, el vestíbul aquest, doncs era un vestíbul que no hi havia res i llavors es van ubicar aquests espais per poder col·locar el que teníem nosaltres i vam fer el Museu Ricard Cucurella. Mica en mica els vam anar col·locant aquí, gràcies a la seva ajuda també, perquè la majoria de nosaltres que treballàvem aquí desconeixíem molts aparells i llavors ells es van ajudant i això és això, això és allò i llavors els vam posar un lletrero. Va ser un treball una mica artesanal i amateur. Llavors vam fer les fotos, es va fer una classificació per diferents tipus d'elements, és a dir, es va separar aparells de mesura, resistències, equips electrònics, etc. Es va fer una pàgina web que encara existeix, entres a Google i fiques Museu Ricard Cucurella, et surt la pàgina i pots anar clicant i es veuen les fotografies dels aparells. A l'escola aquest any, 26, farem 125 anys. Una escola que tingui 125 anys tampoc no hi ha tantes d'escoles que siguin centenàries. Si vas a altres escoles d'enginyeria per Espanya, totes les escoles que són centenàries tenen un petit recull, museu, d'aparells o d'equips que han utilitzat al llarg de la història. Aquesta és la gràcia que jo crec que va fer el Ricard, el poder recollir tots aquests elements, a més de la història de l'escola i de Pirelli, que anaven lligades, perquè clar, l'escola és de 1901, però Pirelli també va ser el mateix any. De fet, que s'instal·lés aquí Pirelli, en part va ser perquè estava el ferrocarril i després també necessitaven gent formada, o sigui, van anar sempre a la història de Pirelli i de l'escola, sempre han anat lligades igual que la del ferrocarril, no?
El fet de tenir això aquí fa que li dongui una identitat a l'escola, no? Aquesta escola és una escola d'enginyeria. Això fa verdaderament que sigui una escola d'enginyeria, no? És com una escola de belles arts, per exemple, i que no hagués cap quadre, ni cap estàtua, ni res, no? Pues això és la nostra identitat, no? Ho valoro molt i molt positivament, perquè clar, lo fàcil hagués sigut que s'hagués perdut tot. Dir, això és la clau. Aleshores, jo, per exemple, quan se va pensar el nom del que era el museu, jo tenia claríssim que tenia que ser Ricardo Corella, perquè gràcies a ell tenim tot el que tenim aquí. No? Jo crec que és important recordar una mica la història de les coses, d'on venen les coses, no? I després també de tot això que s'apareix de les coses com han canviat. No? Vull dir, jo a classe, a vegades que els dic, us acordeu del primer mòbil que teníeu? Clar, és que el primer mòbil que teníem era un mòbil gran, un mòbil que sols se podien fer trucades, unes bateries super que te duraven unes hores, i potser estem parlant de 10 anys, com ha canviat tot, no? I aquí passa exactament el mateix. Els instruments que us han ensenyat, per exemple, l'oscil·lògraf que us has ensenyat abans, avui en dia tens uns oscil·loscops que te permeteixen fer tot allò en temps real, vull dir, en color, gravar-ho. La tecnologia ha canviat moltíssim, no? Però hi ha vegades que és bo saber també d'on se ve i per veure on puguem arribar, no?